Estem rebent moltes queixes de veïns dels barris de Can Roca, Canyars i barri del centre sobre la massiva presència de paneroles. Ens agradaria saber no només a via pública, sinó escarbats. Ens agradaria saber què tenen present fer no només a via pública, sinó també a les llars. Llavors la gent està una mica incòmoda perquè no rep informació, no sap on queixar-se, no reben resposta i a veure si ens poden dir alguna cosa. El tema de les paneroles, clar, és evident, a l'estiu no es parla de l'oruga processionària, però es parla dels mosquits i es parla de les paneroles, el que és lògic. Aquest any hi ha hagut un increment, sembla que els últims anys va incrementant, diguem, el 2012 va haver-hi 49 queixes, 2013 58, 2014 també 58, 2015 96 i fins al dia d'avui, aquest any, en tenim unes 76. En el mateix període l'any passat, és a dir, a finals del mes de juny, hi havia, si ara en tenim 76, l'any passat n'hi havia unes 51. Llavors, és evident que ha incrementat per diverses raons. La primera, principalment, és per tota la feina que s'està fent des de l'Ajuntament per tractar tot el que són les instal·lacions públiques i en aquest efecte s'ha publicat un informe on volem conscienciar a la gent sobre la diferència entre l'ubicació privativa i la pública. Durant les últimes setmanes ens hem reunit també, per exemple, amb el Gremi de l'Hostaleria i amb la xarxa d'intercanvis de coneixement perquè ells mateixos han rebut bastantes queixes dels seus socis i immediatament s'han fet directament unes inspeccions en aquests restaurants i aquests llocs alimentaris on la gent tenia queixes de paneroles i al final ens hem donat compte que moltes vegades aquests establiments no tenen consciència del que és la part privativa i la part pública. I en aquest cas llavors estem fent una campanya de treball conjunt per informar que la primera cosa no és recollir una llista de firmes per queixar-se, sinó directament a l'Ajuntament fer-nos conèixer que hi ha un problema de paneroles en un lloc en concret. Quan es tracta d'aquest problema, llavors nosaltres treballem amb una empresa des de fa uns quants anys que directament va inspeccionar i, si és el cas, ensenya o fa veure a la persona que és una part privativa i que són ells que tenen que contractar una empresa per tractar aquest problema. De totes formes, és un treball que estem fent molt conjuntament amb tots aquests establiments i amb les comunitats de veïns per intentar identificar d'on ve el problema. Això és el primer tema.